Pues aquest cap de setmana que ve ens anem a córrer al Rally Catalunya Costa Daurada, que és una prova del Mundial, puntuable pel Mundial, i és doncs, la següent cita que hem estat preparant per córrer. Doncs, bueno, nosaltres la setmana passada vam estar rodant a Canudes Motor Test, són llocs especials ja per fer testos i així, i vam estar provant el cotxe allà en terra, i amb asfalt doncs, hem corregut un parell de carreres al Campionat de Catalunya. És molt important perquè el copilot té moltes de les feines que s'han de fer dins del cotxe. Primer de tot, haig de navegar-la fins a cada tram, hem de fer uns enllaços i, a més, després, a dins del tram, hem d'estar a ritme amb totes les curves i crec que sí que tindré molta feina. Sí, hi ha bastanta tensió, la veritat és que sí, i també te'n poses molt nerviós, em depèn de quina situació i tot, però bueno, ens portem molt bé, la veritat, i aprenem a dintre els nervis a comportar-nos, la veritat és que sí. És un esport de risc i això ja fa que tinguis més nervis i a més sempre passen coses, hi ha problemes, i això fa que a vegades hi hagi nervis, però bueno, ens portem bastant bé. No jo, però ella marca el ritme. Però bueno, com que ja estem adaptades l'una a l'altra, jo ja sé quin ritme necessita ella i és el que portem. Sí, ja no cal que li digui res, ja. Ja ho sap ella. No, és molt costós tot, no només aquest ral·li, sinó tota una temporada sencera és molt costosa i gràcies doncs, als patrocinadors doncs, podem afrontar doncs, tots els gastos que tenim. No vol dir que tot sigui costejat pels patrocinadors, però sí, gràcies a ells doncs, tenim una ajuda que és que si no seria impossible. Sí. Volem donar les gràcies a tots els patrocinadors que ens han ajudat perquè sense ells hauria sigut totalment impossible. I a més també tota la gent que ha col·laborat comprant samarretes o d'alguna manera ha col·laborat, li volem donar les gràcies perquè sense ells no l'haguéssim pogut fer, impossible fer-lo. Sí. És un ral·li molt, molt llarg, molt costós i la veritat que gràcies a ells doncs, aquí estem, a una setmana només. Sí.